una part del dinamisme de la nostra economia es fonamenta en valors com el treball, l'esforç, capacitat de superació, la capacitat per assumir riscos, també és important, i l'aposta per valors a llarg termini, que són valors vinculats especialment a l'emprenedoria. Volem situar doncs, en el centre de l'activitat econòmica no només la recuperació, sinó també la creació de valor i la creació d'ocupació. I l'emprenedoria és una activitat que influeix de manera important en la competitivitat dels països.